abans de tot felicitar els jugadors. Jo crec que el que demanàvem abans ho hem fet de partit, l'exigència que ens marquem com a equip, el treballador, de ser intensos, rebotejar i posar tot. I queda aquella sensació d'oportunitat perduda, que sempre, sobretot pels jugadors, jo també, però els jugadors, els que han estat allà corrent, d'haver tingut alguna cosa tan a l'abast i no haver-ho aconseguit, una mica de frustració en aquest aspecte, però compensat amb la feina de l'equip. Jo crec que durant 30 anys ens han sobrat 5 minuts. Bàsicament jo crec que seria una mica el resum del partit. Per ser així, si en diguéssim una frase curta seria aquesta, s'han sobrat 5 minuts. No hem aconseguit en aquell moment després tallar una mica el joc i el Barça aleshores ens ha trobat allà, ens ha fet molt de mal. Molt de mal els punts, 24 punts crec aquests últims 5 minuts, i la tendència ha canviat allà, som descansats i no hem aconseguit allà arrodonir una mica la feina. El partit ha anat encara que era al final i fins i tot això tampoc ens ha ajudat, perquè a vegades el tipus de partit arriba, t'aguanten i l'aconsegueixes treure, però tampoc hem tingut aquesta part de fortuna per guanyar-lo. Jo crec que a nivell general hem fet un bon partit i repeteixo que us queda aquesta sensació una mica de derrota que l'has tingut a la mà i s'ha demanat. Jo crec que hem jugat bastant millor. L'altre equip, el Barça, en aquest cas, que hem estat millor que ells durant aquests minuts. Després, a l'últim quart, els fan 36 punts, i fan 50 de valoració. Vull dir, quan s'han despertat, no hem sigut capaços d'aturar-nos. La pregunta, més enllà del resultat i després del partit contra el Manresa, aquesta era la millor reacció que podies esperar? Sí, evidentment, no té res a veure aquest partit amb el de Manresa. També hem jugat a casa, davant d'un rival directe de rivalitat, no d'altres temes. I també m'ha agradat l'equip. Avui l'equip m'ha agradat. És que no tinc res així a recriminar en general. No hemos pecado de inexperiencia allí, aquest tal, ja no sé si ho trobarem tot. Però no tinc res a recriminar l'equip. La setmana passada l'equip no està malament. Vam arribar ja descol·locats al partit i el rival va ser superior a nosaltres. Avui no hem sigut inferiors al Barça. El partit d'avui, el Barça ens seguirà guanyant 98 de 100 vegades. Avui hem estat en aquella opció que quasi per no l'acabar de culminar. La línia, després una setmana no ha sigut fàcil, perquè ha sigut una setmana així de dubtes i de reubicar i després són depressions que no ens permet treballar i dubtaves a l'hora de jugar del nivell que tindries davant d'un equip com el Barça de marxa d'incidència, però jo crec que en aquest aspecte sí que estic satisfet i l'equip ha demostrat caràcter, i això jo crec que també té que ser una senya d'identitat nostra i això és boníssim, després està el que és el joc i estic a culminar i fer la feina, però la base de posar-ho ja tot i el partit que s'ha vist, l'antic que hi havia i tot ha sigut una sensació bona, una sensació que la mala llei com a jugadors es durarà fins avui a la nit o ja s'ha llevat l'estómac allò de dir que llàstima del partit. Però no tens res més a recriminar en el sentit aquest. Després posar coses d'aspectes tècnics i analitzar i preparant-se per la següent jornada, de recuperar-se físicament, els que estan lesionats i seguir treballant.
La reacció de l'equip després de la derrota la setmana passada jo crec que ha sigut bona, encara que portem 0-2 ara. L'equip va reaccionar bé. Òscar? Salva, bon dia. Guanyava de 12, crec que falta 6 minuts. En algun moment vas veure que la victòria s'escaparia i si creus que el parcial crec que és un 13-28 als últims 6 minuts, sí, això reflexa una mica la realitat d'aquesta lliga ACB, no? La diferència pressupostària entre uns i altres. El que és cert és que ells han trobat allà... Però el bàsquet canvia tot d'una situació a altra, és a dir, tu fiques, Barrera fica aquella cistella en més de comptes de fallar precipitada, això fa part del cànon que tenim de pagar, no? I després un 3+1 que no entra, imagina't que els partits a vegades es decideixen, no decideixen, però les tendències van per un costat o altre, és a dir, el Barça després ha notat tot el que no ha notat, els que estaven sols, han fet 5 addicionals, et canvia, no? Guanyar no l'he vist mai perquè jo no veig guanyar, és que, l'experiència n'hi perdut. Però sí que la tendència havia canviat i el Barça d'això, en un moment donat han vist allà la llum, no han sapigut parar a Marcelinho allà, no han sapigut, han tingut alguna dubte i quan venen les dubtes aleshores han massacrat de dintre i ens han massacrat de fora. En aquest sentit, el partit ha anat així. Repeteixo que també podria haver tot el tiple de Surna, que podria, que entrar, però al final la tendència ha anat de girar-se i s'ha girat de tot. Però el bàsquet avui no ens ho ha donat i l'altre dia ens ho donarà. Vull dir que l'altre dia acabarem de tancar el partit i el bàsquet no és que ja el Barça un altre dia no li entrarà que ja s'hi perdrà el partit, no? De totes formes, amb equips d'aquest nivell sempre no esperes, però estàs fent controlat un d'aquests minuts de joc que té el Barça, de posar-se allà i d'això, que és el joc de contraatac que ens va fer molt de mal a la Lliga Catalana, de pèrdues i cistelles fàcils, ho hem mantingut molt bé fins a l'últim quart, però després s'ha destapat el Barça entre la força que té i ella no han sigut capaços de fer més que el que hem fet. Xavi, última? Sí, el Xavi Pasqual ha estat molt crític amb el seu equip, amb els seus jugadors, lògicament t'interessa el teu equip, però jo el que et volia preguntar és si creus que el Barcelona ha vingut aquí pensant que podia guanyar sense passar l'autocar i que quan s'ha donat compte que van tenir un equip que anava molt més endollat que el seu, doncs va fer accionat al final i acaba guanyant com podia haver perdut. Has tingut una mica la sensació aquesta? Que coneix millor el seu equip és l'únic que s'ha de basar el Xavi. Jo la sensació és que nosaltres hem jugat molt al límit i el Barça segurament esperant jugar no fàcil, però jugar més còmode, jugar d'una altra forma, com la sensació de Lliga Catalana, sense menys contacte, amb menys mans, amb el públic nostre a favor, que això també apretat. La veritat és que jo crec que han pitat bé, han pitat protestes tècniques, han anat ells molt nerviosos i quan s'han vist que nosaltres estàvem molt endollats, s'han posat. Però és que el Barça té això, i fins al moment no el donis per mort, nosaltres no hem sigut capaços d'aprofitar-lo allà i en el moment adequat la bèstia, entre comunitats, s'ha despertat. Però globalment, si tinguessin de fer mèrits, jo crec que no van de res, però fem més mèrits per guanyar que ells. Al contrari, deu estar content també de no treure un gran partit, no fer un molt bon partit i guanyar. Nosaltres, això és més difícil. Nosaltres tenim que jugar bé i fins i tot jugant bé a vegades no guanyes, com ha passat avui. I sumes una derrota. El Barça suma una victòria, podrà corregir sobre errades, nosaltres tenim de corregir sobre la derrota i coses bones que no es volem a vegades, però és diferent.